Molt bona nit, salutacions des de l'herba de l'estadi Vicente Calderón, que presenta un ambient de gala per a veure el partit en el qual es pot decidir la Lliga. Ara anem a fer un ràpid repàs a les formacions inicials que presenten els dos equips. Per part del València, Zubizarreta a la porteria, dorsal número 2 Engonga, número 3 Otero, el 4 Camarasa, el 6 Mendieta, el 8 Mijatovic, 9 Viola, 10 Fernando, 11 Poyatos, 14 José Ignacio i el dorsal número 21 per a Romero. A la banqueta al costat de Luis Aragonès, número 12 Xavi Escurza, número 13 Bartual, amb el 17 Iñaki, 18 Arroyo i amb el número 19 Javi Navarro. Pel que fa a l'Atleti de Madrid, a la porteria, dorsal número 1 Molina, número 3 Toni, 4 Solozábal, 6 Santi, 8 Vizcaíno, 9 Pénez, 10 Pantic, 14 Simeone, 19 Kiko, 20 Geli i el dorsal número 21 per a José Luis Pérez Caminero. En quan ja roda la pilota al Vicente Calderón. És un partit, jo diria, el partit de la Lliga. Jo diria que avui se resol el campió de Lliga per una part si guanya l'Atleti de Madrid i per una altra part, cas de que el València empate o guanye, posarà la Lliga al roig i fins a l'últim partit no es decidirà pràcticament res. Ja varen veure només així que estigui a punt de marcar un gol, que si l'haguera passat encara més a la història. No s'assenyala la posició antirreglamentària de Pénez. S'ha quedat la defensa del València demanant el fora de joc i finalment ja baló fora de banda. Com el públic està absolutament volcat amb els seus colors, no para de cantar i pràcticament no se senten els 3.000 incondicionals del València que ha necessitat el camp. Precisament estan per damunt d'on ara juga Mijatovic. Mijatovic que intentava mediar el baló. Golàs de Mijatovic. Marca el València, però hi ha gol pràcticament en pròpia porta i això pot donar-li una altra dimensió al partit. Ho festegen d'aquesta forma els seguidors del València. Inesperat i que en cas d'acabar en este marcador ja no sabria ni què podria passar. La pilota l'ha desviat una trajectòria al cap d'un jugador de l'Atleti de Madrid. En estos moments no he vist bé qui és, deu d'haver sigut Santi per la posició, no ho sé segur. I ha pillat a Molina adelantat, és el clàssic valor d'una eixida des de l'esquerra per dins i en la dreta de rosca, a més que a pesar de que l'ha desviat, però la intenció era de tirar a gol i ja ha sigut gol. La velocitat de Viola i de Mijatovic poden ser letals per a l'Atlètic. Té que intentar-ho i té que guardar forces i tratar de soltar la pilota ficant la pilota en perpendicular i en profunditat per a estos dos homes. I a aquestes altures del partit donava la impressió que arribava com si estiguera cansat i no pot ser que estiga. Juga el València ara, Mijatovic, Fernando, ataca en tromba el conjunt de Luis Aragonès, Poyatos, el doble per la dreta, Mendieta, xuta Poyatos i el baló que és fora. Estan els dos jugadors del València fent exercici de calfament en companyia dels homes de l'Atleti de Madrid, Biagini i Juan Carlos. Tot igual, quan atenció se'n va Pantic. Atenció a Pantic, que jo crec que també arrencava en una posició un tant dubtosa, encara que finalment hi ha hagut córner, que serà el quart per a l'Atleti de Madrid. De moment guanya el millor atac a la millor defensa. Quan s'ha assenyalat un nou fora, joc a Viola. Valor per a Mijatovic. Continua Mijatovic entre quatre jugadors de l'Atleti de Madrid. El montenegrí veu com s'incorpora per la seva dreta. Poyatos pot centrar... Ui, podria centrar-la perfectament. Entrava Fernando, el pal llarg, però Poyatos pegat molt malament. Ara és important arribar com a mínim als vestidors amb este marcador per a oxigenar-se de cara a la segona part. Pantic. Enviament de Pantic. Ha deixat darrere Pénez, hi ha valor per a Kiko. Kiko calça la pilota per a que aparega Simeone, però qui apiadeeix qui és Andoni Zubizarreta. No para de donar instruccions i de protestar sempre que hi ha alguna decisió arbitral. En concret li ha enfadat molt la targeta que li han tret a Vicente Engonga. Atenció, aquest valor, fora. El remat de cap de Diego Pablo Simeone. Despiste de marcatge, Simeone no pot rematar aquesta pilota tan clarament com l'ha rematat i ha sigut perillosíssima. Ara han tornat a guanyar-hi la mà en línia, estaven fora de joc Pénez. Quan hi ha valor darrere, apareix Engonga i s'assenya la falta. Una falta perillosa feta per José Ignacio. Pareixen que sí, pareixen que es pot baix d'ahir i sí, és falta perquè José Ignacio arrastra la cama i s'emporta per davant a Kiko. La falta és fora. Llançarà Pantic, camí del 47 en la que pot ser l'última acció de la primera part. Zubizarreta hauria de... El pal de l'esquerra és el perillós. Enviament de Pantic. El pal de l'esquerra de Zubizarreta, el perillós.
el gol de l'esquerra, el cap no ho podem saber, però el pal de l'esquerra de Zubizarreta, que era el problema. També hi ha que dir una cosa, Pàntic perfecte. El baló el fica en tota la creueta. Pues el empat que és bo per a l'Atleti de Madrid no és bo per al València. Les espases en alt, descansen el Calderón. València 1, Atleti de Madrid 1. Bona nit, te saludem de nou des del Calderón quan roda la pilota en esta segona part del partit entre el València i l'Atleti de Madrid. I amb dos canvis d'entrada, Biagini per Lugo Pénez i Caminero per Roberto. Atenció al baló per a Caminero. Caminero que centra en Ngonga al córner. Primer córner de la represa per a l'Atleti de Madrid. Viola per a Mijatovic, la demana Mendieta per la dreta. Molt bé per a Mendieta, no hi ha fora de joc. Mendieta que retalla, envia amb l'esquerra, apareix Fernando, la mata amb el pit, xuta Fernando, Molina al córner. Molt normal en ell i els seus recursos i qualitat, ahí la veurem, perfecte. I s'ha pegada de volea i Molina que se l'ha parat. I està fora del camp Romero. La nova preocupació és si Romero s'haver fet mal i no poguera... Ha tornat, Ha tornat? Vale. Ha tornat Romero després d'haver rebut assistència. Precisament juga Romero. Coixeja, Coixeja i no crec que estiga en condicions, ahir se li veu. Coixeja i no crec que si no se recupera ràpidament estigui en condicions de seguir en este partit que se necessita. Està preparat i Escurza per entrar, baló per a Viola. Atenció a Viola en la frontal de l'àrea envoltada de jugadors, intenta fer l'acció individual, ha caigut dins l'àrea, està Petja, penal. Penal a favor del València. Molt bé, Petja l'ha provocat, ha eixit per la part perfecta per a que li provocara, per a provocar i que li fes el penal. Penal a favor del València. Perfecte. Minut 9. Ahí es veurà. És una jugada molt clara, el penal de Santi. El València que demana el canvi, Romero obri els braços, no se ho explica, diu que pot continuar, però Luis Aragonès diu que no. Entrarà Escurza i se n'anirà Romero. Moment clau, moment determinant del partit, se'n va Romero. Entra Escurza. Petja que voldrà anotar el gol número 24 del seu compte particular i posar de nou al València per davant en el marcador en un partit que pot tornar a col·locar el conjunt de Luis Aragonès en la lluita pel títol. Llançarà Petja, allà va Petja, Mijatovic, gol! Gol del València! Anava cap a la banqueta i ha sigut el primer a abraçar-se als seus companys. Se'n va Viola, crec llegir, en el cartró i entrarà Arroyo. No, casi normal per al partit que està este xic tindria que haver, jo crec que deu d'haver fet molt més de lo que ha fet Viola. Per tant assistirem Roberto Gilar a una fase de futbol control en el conjunt valencianista amb l'entrada d'Arroyo, un home que temporitza, un home que la templa, un home que és molt serè. El penal de Petja és un penal que fa història perquè és el primer que li assenyalen en contra a l'Atleti de Madrid esta temporada en el Calderón. Atenció que arriba el perill, el xut, Andoni Zubizarreta de segones, el baló dins i gol. Gol de l'Atleti de Madrid, empata de nou el partit en una jugada rapidíssima, plena d'algun que altre despropòsit. Li ha anat altra vegada a Txeli, podria que li haver tocat les mans, podria ser. No sé si li ha tocat la mà, però és una desgràcia que Zubizarreta, que li ha tapat també, el passe, l'assistència, crec que ha sigut de Vizcaíno a Geli, ha sigut perfecte. I torna la càrrega a l'Atleti de Madrid, apareix Andoni Zubizarreta i rebutja. La veritat és que estan comentant abans que Viola hauria d'haver-se en el camp cuidat molt més. Se té que pelear, se té que treballar, se té que lluitar molt més en partits. Estos partits són els que li donen a un jugador la categoria i sí que poden provocar-li problemes a l'equip. Així Molina per a tallar i valor de compromís. Il·lícit un passe perfecte, milimètric als peus de Kiko. Kiko per a Pantic, Pantic per a Kiko. El xut de Kiko des de lluny, fora. Valor per a Javi Navarro. Combina amb Mendieta. Mendieta que envia pilotada llarga per a que córrega Petja Mijatovic. Mijatovic ara per la banda esquerra, s'incorpora pel centre Carlos Arroyo.
Continua Mijatovic, vigilat per Del Figeli. Enviament a l'àrea, el remat de Poyatos. Gol! Gol del València. Perfecta la jugada de Mijatovic, que ha ficat la pilota i la defensa de l'Atlètic de Madrid no ha estat